Benvinguts a El Progrés, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui l'Apervitin. Comencem. Ens trobem al 1939. Fa poc que ha començat la Segona Guerra Mundial i les tropes de Hitler han entrat a Polònia. Els alemanys, amb les tropes perfectament sincronitzades, ben entrenats i disciplinats i amb la moral alta, estan avançant a gran velocitat. En pocs dies arribaran a Varsòvia. Res sembla poder aturar les tropes alemanyes. La Blitzkrieg, o el que ells anomenaven la Guerra Llampec, els fa conquerir gran quantitat de terreny en molt poc temps. Després d'aconseguir el seu objectiu, Hitler posa el focus a Noruega. Poc després envaeix Bèlgica, Holanda i Luxemburg, amb la mirada posada cap a França. Després de la fi de la Primera Guerra Mundial, per protegir França de noves invasions d'Alemanya, el ministre de la guerra de l'època, André Maginot, va idear una sèrie de fortificacions semisubterrànies connectades entre si, que s'anomenaria la Ligne Maginot. Aquest complex estava ideat per ser com una barrera infranquejable pels alemanys. Abarcava tot el camí possible d'Alemanya vers França, exceptuant el bosc de les Ardenes, que es va pensar que ja de per si era una barrera natural inaccessible. Al bosc dels Ardenes no s'hi podia entrar amb tancs ni vehicles pesants. Per passar per allà, calia travessar a peu una espessa massa forestal d'uns 700 quilòmetres, amb uns desnivells d'entre 300 i 650 metres. L'alt comandament va concentrar les seves defenses en altres llocs. Un cop es va iniciar l'ofensiva, es va veure que els soldats alemanys no semblaven humans. Eren capaços de recórrer quilòmetres i quilòmetres a peu sense aparent fatiga. Eren temeraris, semblava que el dolor no els afectava. En uns 35 dies, els alemanys havien envaït Bèlgica, Països Baixos i Luxemburg. El dia 14 de juny de 1940, els alemanys van entrar a París. En una mica més d'un mes, França havia caigut i la Ligne Maginot semblava no haver servit per res. Com pot ser que els alemanys semblessin invulnerables a la fatiga, al dolor, i com pot ser que els soldats alemanys fossin capaços de marxar dia i nit, dies sencers sense necessitar descans? L'any 1937, la farmacèutica Tembler-Werke va llançar al mercat un nou medicament, l'Apervitin, un derivat de la metamfetamina, unes pastilles que eliminaven el cansament, produïen una sensació d'eufòria i permetien rendir molt més en activitats intel·lectuals o esportives. De cop i volta, va esdevenir tan popular que la indústria alimentària va aprofitar l'Apervitin per incloure-la en els seus productes, essent així com la marca Hildebrand va comercialitzar les xocolatines Coca-Cola, que a part de cafeïna i de nou de cola, incloïen 18 mg d'extracte d'Apervitin, l'equivalent a 6 pastilles del medicament. El fàrmac va ser un rotund èxit a Alemanya. En només un any es varen vendre milers i milers de tubs de pastilles, les quals eren molt econòmiques. La gent anomenava l'Apervitin la pastilla miracle, ja que eren tan assequibles, en consumien els estudiants, els transportistes i un ampli ventall de diversa gent. Al 1939, l'Apervitin es va introduir a França, essent un èxit immediat, havent-hi el projecte per part de la Tembler-Werke d'introduir-la a tota Europa i més tard a Amèrica. En els mesos previs a l'esclat de la Segona Guerra Mundial, un civil que treballava per l'exèrcit alemany, Otto Ranke, en vista de l'èxit de l'Apervitin al mercat civil, es va preguntar si aquesta substància miraculosa podria ajudar d'alguna manera a l'estament militar en cas d'un conflicte bèl·lic. Va agafar 90 estudiants universitaris i els va distribuir en 3 grups. En un els va facilitar cafeïna, a l'altre res, i al tercer els va donar una dosi d'Apervitin. Va posar uns exercicis matemàtics i els resultats varen ser espectaculars. El grup que havia consumit l'Apervitin realitzava les operacions molt més ràpid i cometia molts menys errors. També va observar que, sense descans, els soldats que havien consumit Apervitin no semblaven afectats en absolut pel cansament. Va tornar a fer les proves matemàtiques i resolució de problemes lògics i, novament, el grup que consumia Apervitin arrasava. Aquella substància semblava miraculosa. Ens trobem l'1 de setembre de 1939. Alemanya acaba de fer esclatar la Segona Guerra Mundial envaint Polònia. El doctor Otto Ranke va recomanar als alts comandaments de l'exèrcit que facilitessin l'Apervitin a la tropa, amb l'encàrrec que li anessin enviant informes amb els resultats. Els resultats reportats per l'exèrcit en els primers temps del conflicte eren increïbles. Per menys del que costava un cafè, es seguia tenint una substància que eliminava el cansament i fins i tot la necessitat de menjar. No obstant, a partir del 1941 es varen començar a veure que els mateixos soldats demanaven més i més Apervitin per rendir. A més, es necessitava més dosi per aconseguir els mateixos efectes. Alguns soldats amb ingestes superiors a l'habitual varen patir visió borrosa, en blanc i negre o amb defectes cromàtics. Conforme es va avançant en el temps, aquests defectes s'hi varen sumar la pal·lidesa, deteriorament accelerat de la salut dental,
cara inflamada, al·lucinacions visuals o auditives, o soldats que veien enemics i naturalment disparaven quan no hi havia ningú, o pitjor, disparaven a un company, veus d'enemics que sonaven dins del cervell dels soldats alemanys, o veus que directament ordenaven «Mata el tinent, que és un traïdor!». A més d'això, tard o d'hora l'efecte de les pastilles acabava i el soldat restava inútil per res durant dies, a no ser que pogués ingerir una nova dosi de l'anhelada pastilla. Arrel d'això, es va regular i restringir l'ús de la pervitin a partir de l'any 1942, però ja era massa tard. L'exèrcit alemany s'havia convertit en un exèrcit de yonquis que necessitaven pervitin i que feien el que fos per aconseguir una dosi. Milers de cartes a familiars de soldats es varen enviar en les que es deia «Estic bé, no m'han ferit, us trobo a faltar, però envieu-me pervitin, si us plau». La taxa de suïcidis es va disparar entre els soldats alemanys, desesperats per no tenir la seva dosi d'amfetamina. Sense ella, la vida no tenia sentit. La Wehrmacht també va prohibir oficialment la pervitin. No obstant, els pilots la varen seguir consumint de sota mà. Tot i el desastrós resultat de la pervitina a llarg plaç, l'alt comandament alemany va pensar en alguna altra substància que tingués efectes similars i no els seus inconvenients. Així, s'estava treballant en la creació d'una nova pastilla que substituís la pervitin. Aquesta nova meravella, denominada pastilla D9, portaria 5 mg de cocaïna, 3 mg de pervitin i 5 mg d'eucodal, que era una droga que prenia el mateix Hitler. Les proves fetes a presoners del camp de concentració de Sachsenhausen varen ser un èxit. No obstant, l'experiment no es va completar a causa de la pèrdua per part dels alemanys de la Segona Guerra Mundial. Després de la guerra, medicaments com aquest varen ser prohibits. No obstant, la medicina és una successió de prova i error. Nous medicaments miraculosos vindran i alguns d'ells esdevindran un perill pels efectes secundaris que produiran, però això és una altra història. I fins aquí aquest capítol de El Progrés. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins la propera. Adéu-siau!